Esta es la profesora. Que está saliendo para él. Para darle las gracias. Heu vist que la Lila que ha provat? Ha dit, hey! Però s'espera que el que comença a passar. A veure, una que ha suspès, ha dit molt bé. Llavors, com us he explicat abans, aquí està el conserge suspens a la professora i aquí està l'aprovat. I és com si ella s'hagués solucionat el problema. Molt bé.